clàssic preferit és Jordi de Sant Jordi. Jordi de Sant Jordi perquè és un poeta que representa l'acabament de tot un món, que és el dels trobadors, i al mateix temps l'arrencada d'una mirada nova que penetra ja en el que és el territori de la poesia que després encarnarà Marc i altres autors. És un autor, diguem-ne, que sorprèn per la seva contemporaneïtat en poemes com, per exemple, la cançó d'Opòsits, i al mateix temps és un home que ens commou quan escriu aquells versos més lírics de la seva primera etapa. Per tant, diguem-ne, em sembla que és un gran autor de vida breu que de vegades el tenim en excés oblidat.